uns pastorets normals d'en Folch i Torres, que intentem, si més no, que la gent, entre altres coses, s'ho passi prou bé. Tenim el cas típic de pastorets, de la masia, del noi que retorna a casa, i llavors tenim els pastorets que somien allò que vindrà després, que és tot el naixement de Jesús, tota la tradició del naixement de Jesús. És una tradició molt antiga que tenim a tot Catalunya, i la peculiaritat més important que tenen és que la gran majoria de molts i molts professionals que tenim avui en dia aquí a Catalunya del món del teatre han passat pels pastorets. La nostra agrupació, mossèn Cinto Verdaguer, va començar a la primeria dels anys 70, però a més com a hereu de tota la tradició teatral que hi havia hagut al poble de Viladecans des del principi del segle XX. És a dir, nosaltres estem fent els pastorets i molts som parents d'allà persones que ja, que ja no són amb nosaltres i que sí que van fer els pastorets ara fa a l'entorn de 100 anys. Jo no és que vingui avui, ja vinc tota la vida, perquè tota la roba del teatre l'he feta jo. I aquí, aquests pastorets, aquest any només s'ha hagut de fer algun angelet, que encara no en tenia, i algun dimoni, perquè te'n surten molt. Ja el trobarem al camí, si Déu vol. He decidit venir perquè actua la meva filla, la Roser, que fa de pastoreta, i no parla, però és molt bonic, perquè fan escenes en grup, i bueno. I a més, jo ja ho feia de petita, havia fet de Sant Miquel, i aquesta és una agrupació doncs, amb molta història, i són com una gran família, més aviat. He vingut altres vegades, he actuat als pastorets en altres ocasions, i ara vinc a veure ma filla, que fa la Mare de Déu. Jo perquè actua un amigo nuestro, i sí. Venimos a verle, i perquè hemos ensayado con él. Te hemos ayudado a aprenderse el papel en la faena cada día. Una obra de teatre molt maca, molt assenyalada per aquestes festes, perquè ens agrada i perquè les nostres netes pues, ho vegin que també els agrada.